es valenciana, no mai de 2 ani. Îmi place valenciana că se aseamănă mult cu română. Ara vos pregunteu què vol dir tot això. Vol dir que soc romanès, visc a Castellón de fa 6 anys i m'agrada el valencià perquè sembla molt a la nostra llengua. Moltes gràcies i visca el Forellengua. Veu? Jo vos he traduït del castellà. Jo li he afegit algunes lletres i vosaltres en podeu inventar de noves. Quan cantem sabàtiques de gana, ahir vos podeu acompanyar amb les mans com si tocàreu els plats. Vinga. Sí, vinga, va. Que no res, no tens res. Al 1, 2, 3. Prepare a jugar. I el més espavilat ha guanyat. Guanyat. Molt bé, un aplaudiment. El de 4. El de 4, ja. Fort. Vale, vinga, les dos. Sí, de xicotes. Ai, jo. El mocador jugarem i molt bé mos ho passarem. Vale. Si a la gallinita pot suar, el sol te va a tapar. I el les mans te deman. Bravo! Un aplaudiment als xicotets. La xata marinera cantaràs i també la ballaràs. Molt bé! Al xambol hi jugaràs i la pedra agafaràs. Molt bé, un aplaudiment! Al xoc de corda jugaràs, bé passaràs i també saltaràs. Molt bé! Les pilotes de Nadal fan la paella genial. La mona, la mona, per cor està molt bona. Un aplaudiment! Si fas la paella al sol, t'eixirà un gran girassol. Ma iaia, pasta amb finura, pastissets de confitura. El dia de la llengua és per nosaltres un dia de festa. En Castelló, València i Alacant, en valencià estem parlant. A nosaltres, els almassorins, ens agrada el valencià i les festes que hi fem ací. No importa la identitat si no es parla amb sinceritat. Fa molt de temps a la comunitat valenciana va ser reinada pel rei Jaume I i la seva espasa. Gràcies al treball de Rivalot, a la llengua valenciana tots li obrim el nostre cor. Hem corregut molt des dels romans fins ara els valencians. L'any 1978, amb molta alegria, van crear l'Estatut d'Autonomia. Molt bé, un fort aplaudiment per a tots els rodolins. I ara comencen la festa de les cançons que heu preparat per cicles. Alumnes d'infantil, els primers que es posen de peu per a cantar la seva cançó en la nostra llengua. Veiem ja tots els alumnes ficant-se de peu. La meua burreta es diu la cançó. Vosaltres teniu que fer de clar que el que ell diga va fer així. Ah, sí?
favor. En el tercer ciclo, que no ponga las blancas en plan. No me falta. La tercera. En el tercer ciclo, que no toque la flauta, que se acerque, igual que Peter, Jogón, Peter, Juan, y Martín, que tal. El que toque la flauta, le pega a los que van a vender la flama. Bien, así está, ¿verdad? Apagamos la música. La apagué no porque lo voy a desconocer, sino porque la tenía en mi lugar, que ahí tenía para meter. Que va a comenzar a hacer sol hoy. Y entonces seguirán. Queda replegar la flama, que la tení. Ahí a la puerta, la flama del Correllengua. Tabaleter, se monta presa. Yo no la veo guardada, ¿eh? Yo no la veo. Tota, tota. Cuando te pase un cierto, la dones. Tota, tota. Tota. ¡Pucha, pucha, dale, Isabela! Así seguir, el Correllengua, ahora necesitamos unas paraules a Santa Nace. Anem a escoltar las paraules que nos diuen els que ens han dut el Correllengua. Sí, sí, estar acostumbrat a que se n'hi hagi un manifest, però com en esta escola s'han fet treballadors, hem fet rodolins i el llegirem després en calma. No, no, el rodolín és el que hem programat, farem poc a poc. Molt bé! Molt bona vesprada a totes les... Molt bona vesprada a totes les xiquetes i a tots els xiquets del col·legi que li heu preparat una rebuda tan bonica a la flama del Correllengua. Vos estic veient des d'ací en les viseres en la senyera, en les cares pintades també en la senyera, en aquests palmitos que heu fet parlant del 9 d'octubre, ha quedat molt bonic. Mireu, ara escoltareu el manifest, imagina que el diran a un dels vostres companys, i en aquest manifest vos explicaran, com no podia ser d'una altra manera, que el Correllengua significa el valencià, significa el nostre amor per la llengua, significa que hem de parlar-la tot sempre. Però quan escolteu el manifest, alguns de vosaltres pensareu, però això pot ser val per als que són d'Almassora de tota la vida,
per als que els seus pares són d'ací. Però alguns de vosaltres direu, jo he vingut de fora, o els meus pares van vindre de fora. Els meus pares potser són d'Andalusia, o d'Extremadura, o de Romania, o del Marroc, o de l'Equador, o del Senegal, o de la Xina. Podria ser. Però ara tots vosaltres viviu en Almassora. Tots vosaltres sou almassorines i almassorins. I per tant, heu d'estimar el valencià i parlar-lo sempre. Mireu, ara veureu una cosa. Ha vingut en mi un amic meu que vos dirà unes paraules. Primer, alguns l'entendreu i els altres no l'entendreu. I en canvi, al final, l'entendreu tots. Com és possible això? Ara ho veurem.